Bé, bon dia a tothom, bon dia a tots i a totes. Benvinguts a l'auditori de la Biblioteca Serra i Moret de Pineda, on avui celebrem la semifinal de l'Alt Maresme en el marc del 21è certamen de lectura en veu alta. Benvingudes també les persones que ens seguiu en directe des del canal de YouTube del CDP Maresme 2. Si voleu, podeu convidar altres persones a entrar a través d'aquest QR que veieu en pantalla. Com ja sabeu, aquest certamen l'organitza la Fundació Enciclopèdia Catalana en col·laboració amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, concretament a través dels serveis territorials i els centres de recursos. En aquesta edició s'han inscrit al certamen 1.090 centres educatius de tot Catalunya. Sou presents avui aquí, en aquesta semifinal, l'alumnat seleccionat per categories de grumets vermells i grumets verds. De cadascun dels centres que us heu inscrit, que són 24. Concretament, d'Arenys de Mar, l'escola Joan Maragall. D'Arenys de Munt, escola Sobirans. De Calella, l'escola El Far. I escola Freta. De Canet de Mar, el FEDAC Canet. I l'escola Turó del Drac. De Fogars de la Selva, l'escola Les Falgueres. De Malgrat de Mar, l'escola Mare de Déu de Montserrat. L'escola Marià Cubí. Els Madristes Sant Pere Xanel. De Palafolls, l'escola Masprats. I l'escola Les Ferreries. De Pineda de Mar, FEDAC Pineda. Escola Mediterrània. Escola Sant Jordi. Escola Antoni d'Oltra. I escola Jaume I. De Sant Iscle de Vallalta, l'escola Dones d'Aigua. De Santa Susana, l'Institut Escola Montagut. I l'escola Santa Susana. I finalment, de Tordera heu vingut Badruna Tordera, escola Serra de Miralles, escola La Roureda i l'escola Ignasi Iglesias. Des del CDP us volem agrair que participeu en el certamen de lectura en veu alta i us felicitem per prendre en part. Esperem que el certamen us hagi servit per allò que va ser creat, despertar l'interès per llegir i també per escoltar. Fer de la lectura una activitat divertida, col·laborativa i engrescadora. Volem agrair especialment la feina dels mestres i de les mestres, dels professors i professores que han participat en l'activitat pel seu treball i el seu esforç. Un aplaudiment per ells i per elles. Bé, doncs, anem al que ens interessa. Apaguem els mòbils, poseu-vos còmodes i prepareu-vos per gaudir de la màgia de la lectura, i en especial de la màgia de la lectura en veu alta. A continuació, us presentarem els 3 membres del jurat. Tenen una feina molt important i, segurament, com ja sabeu, molt difícil. Donem la benvinguda al senyor Lluís Colàs. És inspector d'Educació del Departament d'Educació. A la senyora Elisabet Velázquez. Elisabet és assessora DIC de l'equip de Llengua, Interculturalitat i Cohesió Social del Servei Territorial del Maresme Vallès Oriental. I la senyora Francina Navarro. És directora de la Biblioteca Antònia Torrent Martori d'Arenys de Munt. Molt bé. Un cop conegut el jurat, continuem. El certamen està organitzat en 5 categories. Avui en participeu 2. Una de cicle mitjà, la categoria dels grumets vermells, i una de cicle superior, la categoria dels grumets verds. Els infants participants que representen les diferents escoles en aquest acte han estat seleccionats per cada centre i per això ja mereixen tots el títol de lectors i lectores excel·lents. Però no oblideu que no podríeu ser aquí si no fos per l'empenta dels vostres companys i companyes i per la cooperació de tots i totes. Enhorabona a tots per ser aquí.
Comencem. Avui, en primer lloc, el jurat sortejarà l'ordre en què llegiran els lectors i lectores dels grumets verds, alumnes de cicle superior de primària. Demanem als lectors i lectores que vagin pujant ordenadament a mesura que vagin sentint el seu nom. Senyors i senyores del jurat, si us plau. Mireu, la primera serà la Jana Noeres Aguas. Següent, Aina Panyella Roger. Tercera, Diana Maria Simoskov. Ara la Laia Mancera Vignolio. Següent, Nit Illes Guinar. Marc Sánchez Serrano. Me diuen que m'esperi una mica. Següent, Tristan Caballero Montilla. Irene Duque Terrades. Següent, en Pol Auladell Palafell. Clara Santos Castro. Aura Espanyol Tor. Ara la Mar Xuric León. La Chloe González Guardia. Següent, Leire Navarro Figueras. Següent, en Luca Roldán Tabarés. Següent, la Carla Isern Garijo. Ara, l'Àlex Juanes Guerrero. En queden pocs, Preparats? Vinga, següent, la Sara Lan Torres Lucena. I ens en queden 3. Jana Jové Santinyà Farfoso. Ara en Lluc Ferrer Vilella. I el darrer serà, o la darrera, Maram Genoun Said. Ja els tenim tots.
Bé, ja estem preparats per començar les lectures. Us demanem un gran silenci i atenció. També us demanem que no aplaudiu després de cada lectura, que ho feu només després que hagi acabat l'últim dels lectors i les lectores. Us volem comentar també que el jurat no tindrà en compte la pronúncia de noms propis i paraules estrangeres en general en cap de les categories. Mireu, el fragment que llegiran pertany al llibre Els nens ferotges, escrit per la Marta Gibert Hortensi. A l'Ona li encanta escriure, però també està farta que els bons i els dolents dels llibres que llegeix siguin sempre els mateixos. I si per una vegada els nens no fossin tan innocents i els dracs tinguessin un cor enorme i generós? L'Ona havia vist molt clar el que havia de fer. Va agafar la segona còpia que tenia del conte i va tornar cap a la seva mare tota emmorriada. Puc anar un moment a veure l'Edu a la botiga d'informàtica? Li he de portar una cosa. Li va demanar, creuant els dits, perquè després de la rebotida que li havia fet abans, la seva mare no la deixés sortir. Vés, i a veure si tornes de més bon humor, va contestar-li sense semblar que estigués gaire enfadada. En 5 minuts era a la botiga i va anar mig corrent. Per sort, l'Edu era al lloc de sempre, dibuixant una tenda de campanya enmig d'un desert ple de dunes. Que guapo, Edu! Fa ganes d'estar en aquesta tenda, li va dir l'Ona com a salutació. Doncs si vols, ara ens dibuixo a tu i a mi a dins, li va respondre ell picant-li l'ullet amb un somriure encantador. No cal, va dir l'Ona mentre notava que es posava vermella com una tomata. I tal com feia sempre que es posava nerviosa, va canviar de tema, perquè els pensaments de tots dos anessin cap a una altra banda. T'he portat el que m'has demanat. El teu conte? Va fer ell il·lusionat. Sí, aquí el tens. Va de dracs. Són el meu tema preferit. Creus que és un tema infantil? No, esclar que no. A mi els dracs m'encanten, va dir l'Edu. Veus? Va pensar l'Ona satisfeta. L'Edu sí que apreciava la meva obra, no com la mare, que sempre busca pegues a les coses que faig. De veritat? Sí, i tant. N'he dibuixat uns quants, però els tinc a casa. Un dia te'ls ensenyaré. Uau, només li faltava saber que l'Edu dibuixava dracs. Quin crac! No coneixia cap noi que fos com ell. Es va posar seriosa i li va dir: però no li ensenyis el conte a ningú, Que això és 100% confidencial. I si pot ser, llegeix-te'l aviat. I així me podràs donar la teva opinió. Ara mateix m'hi poso. Com creus que acabaràs? Quantes pàgines són? 10. Demà ja hauré acabat. De conya. Doncs fins demà. L'Ona se'n va anar a casa ben contenta. Li havia passat tot el mal rotllo que li havia provocat la seva mare. L'Edu sí que l'entenia. L'Edu sempre l'ajudava. L'Edu sempre era simpàtic. L'Edu dibuixava molt bé. L'Edu tenia uns ulls molt macos. La botiga de l'Edu era molt acollidora. El pare de l'Edu controlava la tia d'ordinadors. L'Edu era molt guapo. Els llapis amb què dibuixava l'Edu estaven molt ben fets. El fluorescent de la botiga de l'Edu funcionava molt bé. Quina sort que tenia que l'Edu fes el seu amic seu. L'endemà havia decidit que s'ho prendria amb calma, que es passaria el dia concentrada en altres coses fins al vespre, que havia de tornar a la botiga d'informàtica. No ho va aconseguir. A l'institut, la Sofia d'English li havia hagut de cridar l'atenció un parell de vegades perquè estava encantada amb la vista fixa a la pantalla interactiva, sense respondre a les preguntes que li feien. A l'hora del pati, trobava avorrides les converses que tenien les seves amigues. A futbol sala li havien fet 4 gols. Les del seu equip la volien matar. Va haver d'acceptar que des de que havia donat el conte a l'Edu tenia el cap esvalotat. I si a l'Edu no li agradava? I si quan entrés a la botiga es topés amb els ulls de decepció de l'Edu perquè no li havia agradat gens el que havia escrit? No li hauria d'haver portat. D'altra banda, era la seva única sortida. Si a la mare no li agradava el que havia escrit, havia de trobar un còmplice que li digués que ho havia fet molt bé i així ella poder estar convençuda. Quins nervis!
Per sort, va arribar el moment. Va fer el cor fort i cap a la botiga. Quan va obrir la porta, ja va veure que alguna cosa no anava a l'hora. Al mostrador no hi havia el pare de l'Edu. Hi havia una dona que no hi havia vist mai. I a la raconada tampoc hi havia l'Edu. On s'havien ficat? Just el dia que més el necessitava. Podia ser que se n'hagués oblidat. Estava a punt d'enfadar-se, quan la dependenta li va dir: «Hola, què necessites? On és l'Edu?», va preguntar amb insolència. «Avui no hi és, hauràs de passar un altre dia», va contestar amb dolçor. «Però on ha anat?», va preguntar l'Ona. «Està malalt», va contestar la dona. Se la veia un punt estrany al contestar. «Què té? Estava bé, no li feia mal res i van quedar avui per una cosa molt important. On és el seu pare?» L'Ona no volia acceptar aquella resposta. Ella volia veure l'Edu tot d'una i, a més, volia saber què li havia semblat el conte. No es va parar a pensar si el pobre Edu es trobava malament. El seu pare li està fent companyia, per això jo sóc a la botiga i crec que ja té tot el que havies de saber. Si no necessites res més, va fer la dona, que havia canviat el to i era més seriós. «Quan tornarà?» «Uf, això no t'ho sé dir». La seva cara mostrava preocupació. L'Ona va sortir de la botiga ben aixafada. S'havia quedat sense saber què fer. Què coi li havia passat a l'Edu? S'havia trencat una cama o què? Que oportú! I ella, ara què podia fer? Esperar fins quan? Ja li havia semblat interminable estar tot un dia esperant la resposta del seu amic i ara s'hauria de passar un altre dia, una setmana, un mes... De cap manera! Va tenir una idea, va recular cap a la botiga, va tornar a entrar i va demanar a la dona amb tota l'amabilitat que va ser capaç. Si us plau, es podria apuntar el número de mòbil de la meva mare perquè l'Edu em pugui trucar quan li vagi bé? És molt important, sap? Soc la seva millor amiga, l'Ona. La dona la va mirar amb simpatia. Potser pensava que, si era la seva millor amiga, l'Edu ja hauria de tenir el seu número de telèfon o el de la seva mare. De totes maneres, si ho va pensar, no va dir res. Semblava que dubtés a explicar-li alguna cosa important, però... Al final, l'únic que va respondre la dona va ser: «D'acord, maca, no pateixis, ja li donaré». I així va ser com l'Ona es va passar 3 dies interminables sense saber res de l'Edu. Passava 4 vegades al dia per davant de la botiga a mirar si el veia, a ell o al seu pare. Ho feia dissimuladament, com si passés per casualitat. Mirava cap a dins rascant-se el clatell i sempre hi havia aquella dona. Estava enrabiada amb ella mateixa, perquè quan havien estat junts amb l'Edu no li havia demanat coses importants de la seva vida que ara li podrien haver servit per buscar-lo. No sabia el seu cognom, no sabia a quina escola anava, no sabia on vivia, no sabia el número de telèfon de casa seva. Cada cop que s'havien trobat, havien parlat de robots, de tendes al desert, d'ordinadors, de contes, de dibuixos, però del coll de número de telèfon de cadascun, no. Semblaven 2 embenats de l'època de les cavernes. Devien pensar que es comunicarien amb senyals de fum i a cops de tambor. Mare meva! Finalment, la trucada va arribar. «Ona, et demana l'Edu de la botiga d'informàtica». «No sabia que li havies donat el meu número de telèfon», va dir la mare amb un posat interrogant. L'Ona li va agafar el mòbil d'una revolada. Ni la va contestar. «Edu, on t'havies ficat? Fa 3 dies que espero que donis senyals de vida», li va preguntar un punt ofesa. «Hola, Ona, com va? Jo sense poder sortir de casa. I tu?» La veu de l'Edu sonava un pèl cansada. «Per què? Que t'has trencat alguna cosa?» «Res. Bé, sí. En què quedem?» «És que són unes quantes coses». «Què?» Va ser un mal joc». «Un mal joc? No t'entenc». L'Edu va esbufegar i li va explicar l'accident. Resulta que estava amb els seus amics a l'hora del pati. Un d'ells, Antoni, es va animar a jugar un joc molt divertit per desmaiar-se i semblar que volessi.
Es veu que Antoni hi jugava a casa amb el seu germà gran. Era un joc que havien tret d'internet i jugaven altres alumnes de l'institut del germà. A l'Edu li va fer gràcia allò de volar, es va oferir voluntari. Li van fer un seguit de moviments i respiracions i després li van ventar un cop fort amb les dues mans a les parts dels pulmons. A partir d'aquí ni va volar ni va ser divertit. No recordava res. El seu pare li va explicar que va caure a terra sense conèixer amb la mala sort d'estar al costat d'una escala, va rodar pels graons i va picar a la cantonada. Quan els mestres ho van veure, van avisar el pare i van demanar una ambulància perquè se l'enduguessin a correcuita cap a l'hospital. Es veu que van haver de reanimar-lo i tot. Per sort, es va despertar. Tenia molt mal de cap, un blau a l'ull i el nas ben botit. També s'havia trencat la ròtula. Se sentia molt cansat. Després, se'l van quedar a l'hospital fent-li proves al cervell i altres parts del cos per veure que no hi hagués res més fet malbé. Ho tenia tot bé excepte la ròtula. Estava aixafat i passarien dies abans no pogués portar el ritme de sempre. Ara estava a casa i havia de fer repòs uns quants dies. L'Anna havia vist molt clar el que havia de fer. Va agafar la segona còpia que tenia del conte i va tornar cap a la seva mare, tota emmorriada. Puc anar un moment a veure l'Edu a la botiga d'informàtica? Li ha de portar una cosa. Li va demanar, creuant els dits, perquè després de la rebotida que li va fer abans, la seva mare no la deixés sortir. Vés, i a veure si tornes de més bon humor, va contestar, semblant-la que no s'havia enfadat gaire. En 5 minuts era a la botiga i va anar mig corrent. Per sort, l'Edu era el joc de sempre, dibuixant una tenda de campanya enmig d'un desert ple de dones. Que guapo, Edu! Fa ganes d'estar en aquesta tenda, li va dir l'Ona com a salutació. Doncs si vols, ara ens dibuixo a tu i a mi a dins, li va respondre ell picant l'ullet amb un somriure encantador. No cal, va dir l'Ona, mentre notava que es posava vermella com una tomata, i tal com feia sempre que es posava nerviosa. Va canviar el tema perquè els pensaments de tots dos anessin cap a una altra banda. T'he portat el que em vas demanar. El teu conte, va dir ell il·lusionat. Sí, aquí el tens. Va de dracs, són el meu tema preferit. Creus que és un tema infantil? No, esclar que no. A mi els dracs m'encanten, va dir l'Edu. Veus? Va pensar l'Ona satisfeta. L'Edu sí que aprecia la meva obra, no com la mare, que sempre busca pegues a les coses que faig. De veritat? Sí, i tant. N'he dibuixat uns quants, però els tinc a casa. Un dia te'ls ensenyaré. Uau! Només li faltava saber que l'Edu dibuixava dracs. Quin crac! No coneixia cap noi que fos com ell. Es va posar seriosa i li va dir: no li ensenyis el conte a ningú, que això és 100% confidencial. I si pot ser llegir-te'l aviat i així me'n podràs donar la teva opinió. Ara mateix m'hi poso. Quan creus que acabaràs? Quantes pàgines són? 10. Demà ja hauria acabat. De conya, doncs fins demà. L'Ona se'n va anar a casa ben contenta. Li havia passat tot el mal rotllo que li havia provocat a la seva mare. L'Edu sí que l'entenia. L'Edu sempre l'ajudava. L'Edu era molt simpàtic. L'Edu dibuixava molt bé. L'Edu tenia uns ulls molt macos. La botiga de l'Edu era molt acollidora. El pare de l'Edu controlava la tira d'ordinadors. L'Edu era molt guapo. El llapis amb què dibuixava l'Edu estava molt ben fet. Els fluorescents de la botiga de l'Edu funcionaven molt bé. Quina sort que tenia que l'Edu fos amic seu! L'endemà havia decidit que s'ho prendria amb calma, que es passaria el dia concentrada en altres coses fins al vespre, que havia de tornar a la botiga d'informàtica. No ho va aconseguir. A l'institut, la Sofia d'English li havia hagut de cridar l'atenció un parell de vegades, perquè estava encantada amb la vista fixa a la pantalla interactiva.
sense respondre a les preguntes que li feien. A l'hora del pati, trobava avorrides les converses que tenien les seves amigues. A futbol sala li havien fet 4 gols. Les del seu equip la volien matar. Va haver d'acceptar que des de que havia donat el compte a l'Edu tenia el cap desvalotat. I si a l'Edu no li agradava? I si quan entrés a la botiga es topés amb els ulls de decepció de l'Edu? Perquè no li havia agradat gens el que havia escrit. No l'hauria d'haver portat. D'altra banda, era l'única sortida que tenia. Si a la mare no li agradava el que havia escrit, havia de trobar un còmplice que li digués que ho havia fet molt bé. I així ella podia estar convençuda. Quins nervis. Moltes gràcies, enhorabona a tots. Ho heu fet molt bé. Podeu passar per aquí? Per baixar? Gràcies. Bé, a continuació, el jurat sortejarà l'ordre en què llegiran els lectors i lectores dels grumets vermells, que són alumnes de cicle mitjà de primària. Demanem també als lectors i lectores que a mesura que vagin sentint el seu nom vagin pujant per aquella escala, d'acord? Els membres del jurat, quan vulgueu. Som-hi? Clàudia Romero Mastruan. Alexandra Arnaud Rodríguez. Emma Rubiales Martínez. Ian Barberà Barrow. Alba Massó Chabau. Perdoneu pels noms, a vegades no ho pronuncio bé. Rocío Arjona de San Germán. Arnau Biblioni Tribó. Álvaro Cosmo de la Vega. Pau Corbella López. Estel Ocaña Roca. Barbare Shavishvili Slaiste. Nora Pombo Seto.
Mireia Ramos Kaufman. Alexia Moral Calvo. Laia Gamboa Blázquez. Julen Mancera Reina. Roya Rai. Gonzalo Arcos Ardiaga. Daniela Leal Jiménez. Nel Rafat Noguerol. I per últim, Oriol Galobardes Taverner. Bé, doncs us demanem també, com abans, el màxim silenci i atenció, ho heu fet molt bé abans, i no aplaudiu fins que no acabin tots, d'acord? El fragment que llegiran pertany a l'obra Hopi, El misteri de la lluna, de Josep Lluís Badal. Per als que no l'heu llegit, us faig 5 cèntims perquè us poseu en context la lectura que sentireu. Una nit de lluna plena a l'internat Sherlock Holmes, el Ferran es troba màgicament amb Hopi, un cadell molt petit. Ells dos, amb la Balbina, formaran un equip de joves detectius encara inexperts però valents. S'hauran d'enfrontar a l'horrible professor Salami, el Sibiuda i el misteri dels calçotets desapareguts. Se'n sortiran? Un ocell molt especial. Quina lluna més bonica, sospira el Ferran. Està trist i sol. No té pares, o no sap on són, que ve a ser el mateix. Viu a l'internat per a nens ofres i descarrilats. Sherlock Holmes. És un centre per a nens ofres, nens perduts o nens que han comès un delicte. Horrorós, com diu un director del centre. Un home bastant desagradable. Un delicte horrorós pot ser, per exemple, no tenir pares o haver robat un croissant petit de xocolata per no morir-se de gana. O no haver tornat un llibre a la biblioteca. És injust, molt injust. Sherlock Holmes és un edifici enorme i antic. Podria ser un lloc alegre si algú s'encarregués de treure-li la pols i pintar-lo en colors més vius. Però ara mateix és un edifici trist com una bonyiga vaca sota la pluja. Sherlock Holmes es troba a pocs quilòmetres de Wastonville, un poblet encantador i amable. Però els nens de Sherlock Holmes no van visitar mai Wastonville. Per què? Tot és culpa del director del centre, el terrible professor Salami. Al Ferran Badal no li agrada gens el professor Salami. Buf! S'ofega mirant la lluna quan pensa en ell. En realitat, Salami té un nom tan horrible com el seu caràcter. Es diu Boscoblado Salamicrupt Burdachirvicha. Però com que ni ell mateix no sap pronunciar un nom tan lleig que fins i tot fa pudor, tothom el coneix com professor Salami. Deu ser ben trist anomenar-se com un embotit.
pensa el nostre petit heroi. El Ferran s'asseu sovint a la finestra de la torre més alta de l'internat. No té amics, però quan parla amb la lluna té la sensació que ella se l'escolta. Té una cara tan dolça a la lluna. El professor Salami descobreix que el Ferran no és al seu llit, dirà «Grogros» i el castigarà. El que més agrada al professor Salami és que un nen accepti les normes de l'internat per poder castigar-lo. Els seus càstigs fan tremolar. Pot obligar un nen a caminar sense sabates en ple hivern, obligar-lo a dormir amb els peus dins d'una galleta d'aigua gelada. El pot obligar a empassar-se un cup viu de color verd i gust fastigós, o a beure suc de patata crua barrejat amb tinta xinesa. La tinta xinesa no té un gust gaire bo, més aviat és fastigosa. A vegades, el professor Salami obliga els nens a menjar-se els cordons de les sabates, perquè no se'ls saben cordar. Horrorós, crida el Salami quan s'enfada. Llavors se li posen les orelles de color blau. Ràpid, nen fastigós, menja't els cordons de les sabates i surt del meu davant. Veure, horrorós. El professor Salami no sap parlar gaire bé, com podeu veure, però ai de qui se'n rigui. Pot ser condemnat a l'espantosa sala de les tortures. La sala de les tortures no és més que una petita cambra plena de llibres vells que... Per què ha d'existir gent com el professor Salami o com el lladre de calçotets? Es preguntarà el nostre petit heroi a la finestra. Està preocupat. Algú li roba cada dia els calçotets que té preparats per l'endemà. Però què fa el Ferran a la finestra? Ha vingut a esperar una papallona nocturna, la guaiuna volanda. Ha llegit en un llibre que ningú no n'ha vist mai cap, perquè alguns científics creuen que apareix les nits de lluna plena. El professor Salami diu que no existeix la guaiuna volanda. No, quin horror! Assegura Salami si li pregunten per la papallona. Què és això d'una guaiuna toninanda? Una papallona. Com vols que existeixi si jo no la conec? Què t'has cregarut? Apa, menja't ara mateix els cordons de les sabates. El Ferran s'ha hagut de menjar els cordons de les sabates. Sort que els havia substituït per uns de regalícia. És un nen llest, el Ferran. Avui hi ha lluna plena. Pot ser el dia de trobar la bobellona volanda. El Ferran ha pujat a la finestra més alta de la torre, per si en pot veure algú. Per avui... Avui és un dia especial. El cel és més net que mai. Es veuen milers d'estrelles i la lluna té una cara tan amable que sembla somriure. Però... què és allò? Allí, davant la lluna. Una papallona. El Ferran corre a agafar el seu caçapapallones. I si fos la bobellona volanda, la figura voladora s'apropa. Però, espera, no és una papallona, és un ocell enorme, un gran rondó. Immens vola tranquil·lament cap al Ferran. Sembla que subjecti alguna cosa a les urpes. Cada cop es veu més clar, i just quan passa per sobre de la torre, el Condé deixa caure l'objecte. Ve cap a mi, pensa el Ferran. Zum, zum! Prova de detonar-lo amb el caçapapallones. Ja s'apropa. Clar, ja et tinc! Cria emocionant el Ferran. Però calla, si el professor Salami desperta, tot s'haurà acabat. Entra el caçapapallones a l'habitació i a poca llum. Què deu ser? El Ferran veu una ploma de còndor. És tan bonica i a sota una bola peluda. Es mou. Oh! Fa la bola amb veueta de cadell. Un cadell de gos? Hopi i el canó. El còndor ha deixat caure un cadell de gos. Un schnauzer nan. El Ferran el contempla com si tingués un tresor a les mans. Petit i suau, tendre i de color negre, amb unes celles gruixudes i escabellades, uns bigotis
i les mans d'un gris tirant a blanc. El petit cadell sembla somriure al Ferran. Al mig del seu rostre divertit, un narrador brilla com una estrella, a punt de sortir disparada. Hup! Demana. Tens gana, oi? I el Ferran li dona una galeta de xocolata que duia a la butxaca. Hup! Fa el cadell. Sembla que aquest és el seu menjar preferit. De res, ja sé com et diré. Hop! Et diràs Hopi. Els indis Hopi porten plomes de còndor al cap, com tu. Hopi! Brum! Se sent de cop. És el professor Salami, que s'apropa. Deu haver sentit soroll. Si algun dels alumnes s'amaga a la tòrbera, cop de l'estó i de cap al llit. És gros. Aquests nens són uns monstres. Hopi! Xuxueja Hopi, com si ho hagués entès tot. Sortirem pel balcó, diu el Ferran. El Ferran es posa Hopi dins la camisa del pijama. El cadell, que sembla divertir-se, treu el seu cap esborrifat entre dos botons. Hopi! Anima el seu nou amic. El Ferran surt pel balcó. Des d'allí és fàcil. Unes escales de pedra baixen fins a la terrassa de la biblioteca. La lluna els il·lumina. Quan han arribat s'amaga rere una lleu cortina de núvols, com si els volgués ajudar. Ugrugraus, se sent la veu del Salami. Qui s'ha deixat la finestragre de la torre oberta? Ugrugraus, demà tothom sense esmorzar. Les orelles del professor Salami s'estan tornant blaves. Mentrestant, a la terrassa de la biblioteca, Hopi ha saltat a terra. On et puc amagar? Pensa el Ferran en veu alta. Al dormitori hi ha massa nens i algú t'ho descobriria. A la cuina seria perillós i a la biblioteca diuen que de nit hi patrulla el Papaberti, la mascota salvatge i carnívora del professor Salami. En aquell moment, un lladró profund i esgarrifós va retrunyir les finestres de tot l'edifici. Urf! És el Papaberti! Quin horror! De cop, Hopi s'ha aturat al peu d'un dels dos vells canons que hi ha a la terrassa. Apunten cap al cel com si haguessin de defensar l'internat Sherlock Holmes d'un atac. Però, en realitat, són per fer bonic. Hopi, què dius, Hopi? Dins del canó? El canó és perfecte. Hopi hi cap bé i el Ferran hi introdueix 2 mitjons de llana que li faran de llit, un panet de Viena i 2 ous durs que ha agafat a la cuina. Els ous durs també són el menjar preferit de Hopi. Hopi, fa el cadell mentre s'empassa el primer ou dur. Ara a dormir, Hopi. Demà serà un dia especial. I tant que sí. Quan el Ferran ja és al dormitori, Hopi treu el cap per la boca del canó. Porta mitja al cap, com una gorra de dormir. Mira la lluna, fa un badall i somriu. Llavors diu, Hopi! Bona nit, Hopi, dorm i que no et descobreixi el professor Salami. El malvat Sibiuda. A l'internat per a nens ofres i descarrilats Sherlock Holmes hi viuen molts nens. Malauradament, entre ells hi ha el terrible Sibiuda. És expert en insults, especialista a escopir i un lluitador invencible i un clavador de clatallots esgarrifós. I és 2 pams més alt i 3 més ample que qualsevol altre nen del món. Per acabar-ho d'arreglar, és llest, fred i calculador. Sol parar trampes doloroses que et fan mal i et deixen en ridícul davant del professor Salami, que encara et castiga. Un dia, per exemple, el Sibiuda va posar una pega ultraenganxosa a la terrassa de llet de tots els nens. Els vols es van quedar enganxats a les dents, perquè aquella llet va provocar unes desagradables cagarrines fètides. El professor Salami va castigar l'internat sencer a no dinar ni sopar durant 8 dies. El més curiós de tot és que l'horripilant Sibiuda es porta molt bé amb el professor Salami, que l'aprecia infinitament. Mireu l'ullapangueu d'ell, colla d'ignorants, diu el professor Salami als nens mentre s'assenyala el Sibiuda. I ara ja tenim a l'espantós Sibiuda ensumant el Ferran mentre dorm. Què fas? Deixa'm! Es desperta el Ferran. Hoc. El Sibiuda sap riure d'una manera que fa por. Ja és de dia, vesteix-te, però fas pudor de gos. Quina lluna més bonica, sospira el Ferran. Està trist i sol. No té pares o no sap on són, que ve a ser el mateix.
Via l'internat per a nens orfes i descarrilat Charlotte Home. És un centre per a nens orfes, nens perduts o nens que han comès un delicte. Ugós, com diu el director del centre. Un home bastant desagradable. Un delicte ugós. Pot ser, per exemple, no tenir pares o haver robat un croissant petit de xocolata per no morir-se de gana. O no haver tornat un llibre a la biblioteca. És injust, molt injust. Sherlock Holmes és un edifici enorme i antic. Podria ser un lloc alegre si algú s'encarregués de treure-li la pols i de pintar-lo en colors més vius. Però ara mateix és un edifici trist com una punyega de vaca sota la pluja. Sherlock Holmes es troba a pocs quilòmetres de Watsonville, un poblet encantador i amable. Però els nens de Sherlock Holmes no han vist mai Watsonville. Per què? Tot és culpa del director del centre, el terrible professor Salami. Al Ferran Badal no li agrada gens el professor Salami. Buf! El ofega mirant la lluna quan pensa en ell. En realitat, Salami té un nom tan horrible com el seu caràcter. Es diu Boscoblado Salamicru Pordachervitsa. Però com que ni ell mateix no sap pronunciar un nom tan llet que fins i tot fa pudor, tothom el coneix com professor Salami. Deu ser ben trist anomenar-se com un embotit, pensa el nostre petit heroi. El Ferran s'asseu sovint a la finestra de la torre més alta de l'internat. No té amics, però quan parla amb la lluna té la sensació que ella se l'escolta. Té una cara tan dolça, la lluna. Si el professor Salami descobreix que el Ferran no és al seu llit, dirà «Ho veuràs!» i el castigarà. El que més agrada al professor Salami és que un nen se salti les normes de l'internat per poder castigar-lo. Els seus càstigs fan tremolar. Pot obligar un nen a caminar sense sabates en ple hivern, o obligar-lo a dormir amb els peus dins una galleda d'aigua gelada. El pot obligar a empassar-se un cup viu de color verd i gust fastigós, o a beure suc de patata crua barrejat amb tinta xinesa. La tinta xinesa no té un gust gaire bo, més aviat és fastigosa. A vegades, el professor Salami obliga els nens a menjar-se els cordons de les sabates perquè no se'ls saben cordar. Horrorós! Crida Salami quan s'enfada. Llavors, se li posen les orelles de color blau. Ràpid, nen fastigós! Menja-te ara mateix els cordons de les sabates i surt al meu davant. No et vull veure! Horrorós! El professor Salami no sap parlar gaire bé, com podeu veure, però ai de qui s'enriqui. Pot ser condemnat a l'espantosa sala de les tortures. La sala de les tortures no és més que una petita cambra plena de llibres vells que hi ha en un racó de la gran biblioteca de Sherlock Holmes. No hi ha res de dolent en aquella cambra petita, a part de l'humitat i el fred. Però, com que no hi ha llum, el nen condemnat a estar-s'hi passa por, molta por. Per què ha d'existir gent com el professor Salami o com el lladre de calçotets? Es pregunta ara el nostre petit heroi a la finestra. Està preocupat. Algú li roba cada dia els calçotets que té preparats per a l'endemà. Però què hi fa el Ferran a la finestra? Ha vingut a esperar una papallona nocturna, la buballona volanda. Ha llegit en un llibre que ningú no n'ha vist mai cap, però que alguns científics creuen que apareix les nits de lluna plena. El professor Salami diu que no existeix la buballona volanda. No, quin horror! Assegura Salami si li pregunten per la papallona. Què és això d'una buballona tonyinanda? Molt bé, ho heu fet molt bé, tots i tots. Enhorabona. Molt bé, noies, molt bé, nois. Bé. Abans de continuar, us volem recordar que totes aquelles fotografies o aquelles filmacions que esteu fent no les podeu compartir en cap xarxa social, us les heu de guardar per vosaltres, d'acord? Bé, doncs, seguim
Espereu que hagueu esmorzat bé, que puguin anar tots al lavabo. I continuem. Us convidem a veure una pràctica teatral que es diu La tragèdia d'un casori manegat, que han preparat els alumnes i les alumnes de primer de batxillerat escènic de l'Institut Lluís Domènech i Montaner de Canet de Mar. D'acord? Gràcies. Bon dia, benvinguts a l'auditori de Pineda, benvinguts a aquest certamen de lectura en veu alta. Jo sóc el professor del Batxillerat d'Arts Escèniques i aquí tenim els 22 alumnes preparats amb la seva indumentària, amb el seu maquillatge, per fer-vos una petita peça de comèdia dell'arte, un canovaccio. Què és un canovaccio? Doncs eren peces divertides que no tenien text escrit. Nosaltres ho hem canviat i hem treballat aquest segon trimestre del Renaixement, hem treballat un canovaccio i per portar la contrària hem escrit un text. S'han après el guió. Cantaran, ballaran, saltaran i faran les delícies del nostre públic. Abans, però, voldríem agrair al Centre de Recursos Pedagògics, també agrair a la Biblioteca de Pineda, l'oportunitat que ens donen de participar i de tenir un públic i poder actuar en un escenari com aquest. I res, aquí al darrere ara apareixerà un decorat, segle XVI, som en una plaça de Nàpols. I no dic res més, que comenci a Del Renaixement italià. Il Rinascimento! La companyia del gelosi. Us farem un canovaccio. Scusa, Madonna, què és un canovaccio? Què és un canovaccio? Comedia improviso. Comedia popolare. Comedia di maschere. Senyores i senyors, ladies and gentlemen, Damas y caballeros. Madame et messieurs. benvenuti a tutti al più grande spettacolo del mondo! La tragedia d'un casori manegat. Da che va? Di cosa si tratta? D'amore. L'amore? Anche di dolore. El vero amore è sempre doloroso. Tragedia! Confusione! No sentiu el meu cuore? La dama innamorata! On és el seu crush? Dove anche? Tu me fai girare come fossi una bambola. Con i liudi giù, come fossi una bambola. No ti accorgi quando piango, quando sono triste e stanca tu. Pensi solo per te. Isabella. Fabio? Isabella. Fabio? Isabella. Fabio? Isabella. Fabio il mio amore. Isabella il mio amore. Fabio il mio cuore. Isabella il mio cuore. Il mio menino. Isabella la mia menina. Menino, menina, cuore, amore. Fabio, per favore. Això és un xoc amorós. Falta xispa.
Limonet. Fabio, fes-me volar! Un mundo ideal. Oh, Mirandolina, la meva bella menina. Pedrolina, meu tendre felino! Uau! Oh, Pulcinella, tu io che dovesse passare la notte bella. Oh, Briguera, tu que això me la pela. A beber y a apurar. Las copas del licor que vino para olvidar las penas del amor. Que vino a olvidar las penas del amor. Que vino a olvidar las penas del amor. Déjame invitar a la taberna, mamacita. Uy, mira, Pedrolina, ¿por qué te vas a apoyar? Yo cuento malas noticias. Pulcinella, deixa'm que convidi a la taverna. Ui, quita, Briguera, que sempre ha de pagar l'última copa. Mira, ¿qué miro? La Isabela y un Fabio. Malas noticias. ¿Qué pasa? What happened? ¿Qué cosa? Isabela, ¿y tu papá? ¿Y papá? ¿Y papá? ¿Y papá? Papá, Oh, vinga, va, digues les males notícies. Yo soy el mensajero. Parla, Briguera. El teu pare es vol casar amb algú que no és en Fabio. Maledicciones! ¡No! Que la senyora me caga aquí. Briguera, he tingut una idea. Ha tingut una idea. Casarem a la Isabel amb algú que tingui pasta, plata, moni, argento! Money, money, money. Show me the money, brother. Oh, señora. Señora. Es la senyora Malatesta, Oh, señora Malapesta. Malatesta. Coralina, estimada nebota, no crideu tant, em deixareu sol. El doctor Balanzone, conegut per parlar molt i no dir res. Dottore, necessito el teu consell. Il consiglio. Yo soy aquí para escucharte. ¡Soy una pobre señora! ¡Vídua! ¡Solamente una filla! La senyora només té una filla i la vol vendre. Escoltate, tu el consiglio del dottore. Ah, señora Malafesta, yo creo... La filla mala cresta se la casa. ¡Amen pantalones! Grandissimo consiglio! Pantalone rico! Pantalone vecchio. E rico grande. Schifo. Pantalone Isabela. Tragedia. Fabio i Isabella, disastro! Coralina, això no és el nostre assumpte. It's not your business. Que no, això serà la injustícia. Shut up! Aqua in boca. Com et deia, Briguera? Casarem a la Isabella amb el pantalone. Pantalone no. Com que pantalone no? Pantalone no. Com que pantalone no? Pantalone... Pantalone in argento! Són els diners. Pantalone... Pantalone sí. Briguera? Signora? Pulcinella! Pantalone, non ascolto bene. Ma che cosa dice, Pulcinella? Non ascolto bene dalla destra, ma ascolto bene dalla sinistra. Destra, sinistra, non parli del mio problema, capito? Ai, mira, non ascolto niente. Signora! Grandissima signora! Un onore, un onore. Parliamo del matrimonio. En Pantalone sempre pensa en el mateix. Parli del mio problema, capito? Non si era capito. Signora! Grandissima signora! Ma no menys més, babós! De quan estem parlant, Pantalone? I soldi? Aquesta vella garça només vol els meus diners. Però és que la Isabella s'ho val. La Isabella es bona, si la bossa solo. Pulcinella, è ora di pagare il conto. La gente de te. Perfecto, pacte signat. Grandissima tragedia! Grandissimo disastro! Tu, il capitano 1!
capitano 2. Sei il capitano. Yo sono el capitano 3. Sei il capitano. Asia a un lado. Al otro Europa. En mi frente Estambul. Per favor, que hi ha més nenes a la sala. Vinc de Terra Santa, de lluitar contra els infidels. Ve de Terra Santa, d'on s'ha cagat els calçotets. Vinc de Vilafranca, de fundar les caves de Freixenet. Ve de Vilafranca, d'on va pillar un bon pet. Vinc de buscar bolets al Montseny. Oh, un risotto, la trompeta y la morte. Capitano, capitano, capitano. Oh, dolce bambina, bella appassionata. No vinguis amb la teva làbia barata, capitano d'espasa curta. Increïble. Sí, espasa curta i sense punxa. Va ser un moment difícil, no em passa sovint. Cada setmana. La primera vegada, mai ha complet. Això insulta el meu honor. Sempre té l'honor pensit. Pensit! No parlem de pallarigues. Vam marxar de l'hostal sense pagar el compte. Colombina, això ho podem arreglar. Pagarem el compte d'avui, demà i demà passat. I a més et deixarem propina. I què m'he de creure, xarlatans? Quan callen les paraules, parlen les mans! Ara veureu com se les gasta el hostalero de Nàpols. ¡Oh! ¡Los tercios! ¡Que vengan los tercios! A mi, soldados, a mi! Infantería adelante. Uno, la defensa de l'honor! Tot, la defensa del virrei! 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12. Dos i 3 fa 25, ara escolliria! Dos i 3 fa 25, ara escolliria! Capitanos desvergonyits! Em deveu 25 ducats dels últims 3 anys que heu vingut a Nàpols. Veuràs, doncs... Resulta... Ni 5 plomats, pelat com una rata. Voce mea Domini clamavi, voce mea Domini replicatus sum, voce mea Domini clamavi, voce mea Domini deprecatus sum. Colombina, ens ho pots tirar? Aquí no fien ni a la Verge Santíssima. Per la Santa Madonna di Padova. Amén! Scusa, Elsa. Mia sorella è più schifosa di me. Tartaglia, vas fer de l'arxiprestal del pecat per fer-te jardiner del convent. Sempre al vostre servizio, niente. Sempre em rega les flors. I passa les 7 de matinada pel meu jardí. Soc un jardiner picat. Sorrenada, Sor Clara! Prou d'aquests pensaments. Scusa, Badessa. Ora tesorele, Orenza, Badessa. Preghiamo noi. Ma pagare no! El César o el que és de César, i aneu al que és de Déu. Per Dio, pecaminosa! Colombina és una mica massa liberata. Colombina è troppo appassionata. Colombina è una mica emprenyata. Quan pagueu, o aquesta nit no sabem què passarà. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser milagro de pam, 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 pam. Sei il capitano! Sei el capitano. Sei il capitano! Alguna dama en perill? Alguna dama per conquistar? Alguna dama que em mantingui? Righiera lontano. Ti servi al mio aiuto. Presto, andiamo. 1, 2... Che passa una famiglia Isabella? Corre, Isabela, corre! Fugim d'aquest món cruel. Fugim! I com fugirem? No en tinc ni idea. Ai, per què ho dius, això? Perquè sona tràgic. Oh, estic fatal. Fabio, Què? estamos muy mal. Què vols fer? Ai, doncs no sé, corre, fugim! Com? Doncs fugim d'aquest món amb un carruatge. És que no m'ha passat la idea Uber. Ai, doncs anem amb transport públic. Has agafat el corrent, no? La Renfe, dius? ¡La Renfe! ¡Oh, diablo, maledetto!
matrimonio è un contratto che... Matrimonio, vení aquí, bambina, vení con papacito. ¡Disastro! ¡Tragedia! ¡Confusione! ¡Che confusione! Sarà perché ti amo, è una emozione che cresce piano piano. No, basta, te no! Oh, Casales en pantalón y punt. Gira il mondo, gira. Nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo! Pregunta una aquest mosquites que pinta endavant! Soldats! Els soldats són mercenaris. Mercenaris que no cobren. Des de fa 3 campanyes. Pagant Sant Pere canta. Primer passeu per l'hostal. Jo pago el compte dels capitanos. Mamma mia! Y luego aquel, mamma! Soldati, prendete questo ragazzo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Mambo! ¡Que mambo ni que niño muerto! Oh, por fin! Isabela, et presento el teu futur marit. Què? Isabela, filla meva, aquest és el teu futur espòs, amb pantalones. És un vecchio! Però és un vecchio amb molts bitllets. Isabel, la gatita! Llavors no se'n parli més. Demà iniciaré el matrimoni. Per sobre del meu cadàver! Oh, Santa Madonna, per favor, escoltami! ¡Pensa, pensa, pensa! Oh, la soluzione. ¡Parla, Miguela! No, parla cucinera. ¡Cucinera! Non ascolto bene la destra. ¡Ascolta la sinistra! Pantalone té un piccolo problema. Traditore, tradito! Tu també, Pulcinella? Qual è questo piccolo problema? Signora! Tinc un piccolo problema. Un piccolo problema! Un grande problema. Què vol dir un piccolo problema? És com un ¡Qué cosa piccolina! A ver, no estamos tan mal. És un champignonet medio arrugat! Ai, signora, mi spiace molto! I ara com solucionarem el tema de la descendència? Briguera! Pensa en una cosa. Pensa, Briguera. Signora, è un grande... ¿Grande? grande problema. È un piccolo peperoncino! Questa Puccioli della Madre Abadessa al convento San Felice è a Felice. ¡Elisier Andrada! Tu educate el pantalone y habrá la fuerza del sur. ¡La fuerza del vulcano! Signora, tengo la soluzione. Soluzione? Una pozione, 2 gote. Pantalone! Oh, molto bene, signora! Una punizione di Dio, una punizione grande.
Molto grande. Brinquedo! Signora? Què més us inventareu, mare? Dottore? La Isabela podria fer-se monja. Si ella es fa monja, jo em faré capellà i us confessaré a totes. Per la Santa Madonna! Per la Santa Madonna! Abadessa! Sex bomb, sex bomb! You are a sex bomb! Això és un escàndol! Abans que tancar-la en un convent, n'estàs jo capità, no? Flash, flash, flash! Oh, yeah! Vinc a buscar allò que és meu. La Isabela serà meva! Ni us ho penseu. Acosta't, valent! Et fotem jet 2. Jo? Sí. Isabela! Oh, il trionfo dell'amore! Tragedia! Disastro! Confusione! Che confusione! Sarà perché ti amo! È un'emozione che cresce piano piano! Basta una sola canzone! Ma che confusione! Poi dentro di te! La compagnia dei gelosi! Bé, quin luxe, tenir aquest alumnat de l'Institut Homèric Britànic que fan aquest batxillerat. Aquest alumnat és de primer de batxillerat, imagineu-vos, segon de batxillerat, han ballat, han cantat, han interpretat, ens han rigut, ens ho han fet passar molt bé. Moltes gràcies. Bé, doncs, acabem d'instal·lar l'espai del jurat. Ara arriba l'hora de la veritat. Esteu nervioses? Esteu nerviosos? Segur que sí. Els hem deixat prou estona, tot i així, doncs, ara ens explicaran com els hi ha anat. Els podem fer passar, sí. Demanem als membres del jurat que ocupin la seva taula. Ara els hem anat a buscar. Bé, quins nervis, no? Ho heu fet totes i tots molt bé, la veritat. Es nota que heu treballat la lectura a l'escola. Segurament amb l'ajut dels vostres companys i les vostres companyes. Heu d'estar molt contents perquè estar aquí vol dir que hi ha molts altres nens que també han participat i que també llegeixen molt bé, com vosaltres, i vosaltres heu estat els escollits a la vostra escola. Arribar fins aquí ja és ser un lector excel·lent, una lectora excel·lent. D'acord? Doncs vinga, podeu passar com vulgueu. Fem un aplaudiment al jurat que ha fet molta feina. Bon dia a tots. Primer de tot us volem felicitar
perquè realment per nosaltres ha estat molt i molt difícil. Realment hi ha molt de nivell. Voldria fer un aplaudiment ben fort per a aquests nens i nenes. Ens ha estat molt complicat. El que farem ara serà repartir els diplomes, un per un, i al final direm de cada categoria qui ha sigut el seleccionat. D'acord? Doncs vinga. Molt bé, preguem que pugin a l'escenari els lectors i lectores de Grumets Verds. A mesura que vagin escoltant el seu nom, o ja... Sí? Doncs vinga. Perfecte. Chloe González Guardia. Laia Montera Pinolo. Quedeu-vos aquí, sí. Jana Jové Santinyà Cartosa. Tristán Caballero Montilla. Sara Lan Torres Lucero. Alex Juanes Guerrero. Irene Duque Terradas. Luca Roldán Tavares. Diana Maria Simoskov. Pol Alaudell Palacio. Mar Sánchez Serrano. Lluc Ferrer Vilella. Clara Santos Castro. Aina Panyella Roger. Maram Genum Said. Carla Isern Garijo. Jana Noeras Aguas. Nick Illas Guinar. Aura Español Tor. Marc Churic León.
i Leire Navarro Figueras. Doncs bé, felicitar-vos a tots perquè ho heu fet molt bé, però hem hagut de seleccionar a un o a una, val? Que passarà a la següent fase. Us llegeixo l'acte. Reunits a la Biblioteca Maria Sergi Moret de Pineda de Mar el 19 de març de 2021, el jurat, format per vosaltres tres, decideix que de Globets Verds la seleccionada és la Nit Illes Dinar de l'Escola Bàsica de Palafolls. Ara posem tots a fer una foto. Molt bé. Fixeu-vos que gràcies al Departament d'Educació i a la Fundació Enciclopèdia Catalana hem obsequiat a cada alumne, a cada participant d'aquesta edició 21ena amb un llibre i amb diploma. D'acord? Bé, continuem. Vols que cap aquí? Continuem. Ara demanarem que pugin a l'escenari els lectors i lectores de Grumets Vermells, també a mesura que vagin sentint el seu nom, com hem fet abans. D'acord? Vinga, doncs, som-hi? Sí. Gonzalo Arcos Ardiaca. Alexia Moral Calvo. Bàrbara Xacaspili, perdoneu, Chaizde. Rocío Arjona de San Germán. Oriol Galobardes Taverner. Alexandra Arnaud Rodríguez. Álvaro Cosmo de la Vega. Emma Rubiales Martínez. Clàudia Romero Majuan. Arnau Bibiloni Tribó. Alba Masó Chabouni. Daniela Leal Jiménez.
Laia Gamboa Blázquez. Julen Mancera Reina. Leia Ramos Kaufman. Nel Rafar Noguerol. Pau Corbella López. Ian Barberà Barrou. Estel Ocaña Roca. Nora Pombo Seto. I finalment, Roya Raifi. Doncs bé, ara passarem a dir la persona seleccionada dels grumets vermells. Torno a llegir l'acte. Reunides a la Biblioteca Serra i Moret de Pineda de Mar, 19 de març, el jurat format per Lluís Colàs, Elisabet Velázquez i Francina Navarro acorda declarar finalista de la semifinal de l'Almaresme en la categoria de grumets vermells Emma Rubiales Martínez del Centre Educatiu Turó del Drac, de Canet de Mar. Bé, moltes gràcies. Grumets vermells, grumets verds, felicitats a tots. A continuació, el jurat també lliurarà un diploma de reconeixement als centres que han participat i, per tant, un representant de cada centre, podeu anar pujant a l'escenari a mesura que sentiu el nom del vostre centre i ens farem també la foto corresponent. Som-hi? Que vinguis els representants de l'Escola Dones d'Aigua, els veig per aquí dalt. Escola Jaume I. Escola Fedac Pineda.
Escola Sant Jordi. Escola Les Ferreries de Palafolls. L'Escola Mas Prats. Escola Mare de Déu de Montserrat. L'Escola Marià Cubí i Soler. Maristes Pere Chanel, Escola Antoni Doctra, Escola Mediterrània, Escola Ignasi Iglesias, Escola Serra de Miralles, Badruna Tordera, Escola La Roureda, Institut Escola Montagut, Escola Santa Susanna. FEDAC Canet. Escola Marques. Escola Espreta. Escola Sobirans. Escola Joan Maragall. Escola Les Falgueres. Escola Turó del Drac. Doncs ara ens posarem a fer una foto, si us sembla. En cas els nens es posen a davant, i els profes a darrere. Vinga, escollius una mica nens. A veure, els nens que han llegit poden pujar.
Fem la foto tots junts. Ara la faràs, ara. Nens i nenes. Sí, home, sí. Aviam, nens, mireu. Deixeu-vos al davant. I us ajudo. Aquí. Molt bé. Així, uns després asseguts, els altres més tres. Molt bé. Ara, mira. Veniu aquí davant. Vale. Sí, Picola, sí. Aquesta respira. Mira. Aquí són dobles. Així. Aquí, passeu. Així. Bé, no direu que no fa goig amb tanta gent que tenim, Un fort aplaudiment per tots. Els centres educatius i els nois i noies lectors. Molt de goig, com el foto. 24 centres que han participat avui en aquesta edició de l'Alt Maresme. Un aplaudiment, Un altre, un altre! Molt bé, recordeu que... No us poseu, no, que esteu molt bé. Recordeu que els nens i nenes que heu estat seleccionats ens tornarem a trobar el 5 de maig a la final territorial que es durà a terme al Teatre Auditori Camp Palats de Canovelles. Desitgem que hagueu gaudit molt d'aquesta semifinal. A tothom, als infants, als mestres, als adults que heu acompanyat. També ens agradaria que ens féssiu arribar els vostres comentaris i les vostres valoracions. Allà tenim un QR que podeu rescatar amb el mòbil i si no per la sala i a fora també tenim aquest QR. Ens agrada rebre les valoracions perquè així l'any que ve ho farem una mica millor. Moltes gràcies, senyores i senyors del jurat. Jo crec que també mereixen un aplaudiment ja aquí per la vostra feina. També volem agrair la col·laboració de l'Ajuntament de Pineda i de la Biblioteca Serra i Moret per cedir-nos aquest espai tan fantàstic on la lectura és per tot arreu i és el millor lloc on podíem fer un acte com aquest. Bé, doncs, esperem que us hàgiu passat bé, que hagueu gaudit de la lectura. Us esperem l'any vinent, sobretot. No oblideu a l'octubre fer la vostra inscripció. Moltes gràcies a tots. Ja